Has tastat mai un cava que es presenta en una ampolla blava? Us recomanem el lounge de Caves Berta i us recomanem que el tasteu en aquest wine bar. És un cava pels amants de les bombolles i també pels que busquen un cava per a alguna ocasió especial. Un cava jove per gent que se sent jove, encara que ens posem cremetes. I més que te n'hauries de posar, ara que amb una copa com aquesta. És un cava fresc i desacomplexat, per sentir-se wonderful. Des de que t'has assegut en aquesta terrasseta que et noto més elegant, més sofisticat. Tastant cava, escoltant música chill out, veient com es pon el sol a les vinyes. Val per fer un aperitiu o un after work. A Caves Berta fa 30 anys que fan escumosos i, a més, en aquest wine bar també hi fan concerts. Lounge de Caves Berta, el cava blau que et refrescarà aquest estiu. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut! Vinga, que hem acabat. No, jo d'aquí no em moc.